Aquesta cançó va dedicada a els nins i nines de 3 anyets de la classe dels metges de Na Caragol, d'Artà. Diu així. No sé què me passa, tenc un poc de tos, i quan no se'ls passa, m'estic posant nerviós. Vés a veure el metge, que ell t'ajudarà, te donarà un remei que te curarà. Xim, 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 no sé què me passa, xim, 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 estic ben constipat, xim, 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 el nas se me tapa, xim, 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 i me fa mal el cap. Vés a veure el metge, que ell t'ajudarà, te donarà un remei que te curarà. Xim, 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 adéu.